Comencem amb la primera intervenció a càrrec de la Carme Comas Camacho, directora del Servei de Patrimoni Cultural i Memòria Històrica de l'Ajuntament, que presenta el Programa Local de Memòria Democràtica 2023-2026. Carme Comas Camacho és llicenciada en Història de l'Art per la Universitat Autònoma de Barcelona, màster en Museologia i Gestió Patrimonial per la Universitat de Barcelona, postgraus en Direcció de Projectes Expositius, Accessibilitat i Direcció de Projectes Estratègics de Museus. Ha desenvolupat la seva trajectòria en el sector públic de museus i des del 2007 als Museus d'Esplugues de Llobregat com a tècnica. És directora del Servei de Patrimoni Cultural i Memòria Democràtica i dels Museus d'Esplugues des de setembre del 2022. Ha publicat diversos articles i realitzat cursos sobre accessibilitat, museologia sensorial i didàctica del patrimoni. Endavant. Hola. Bé, la Carme del museu, com em coneixeu la majoria de gent. No vull començar, perquè si després m'oblido me sabrà greu. Aquí al costat tenim a la Marina Pons, tenim a la Bego, que sense ella realment aquest programa no tindria sentit. Avui poso cara jo perquè em toca a mi, però realment això és un equip petit amb moltes ganes de fer moltes coses. La meva intervenció serà molt ràpida perquè els protagonistes no som nosaltres avui, són totes les ponències que vindran després. Hi haurà 4 parts molt senzilles, és una mica fer el context de com heu organitzat tot això, el context d'aquest programa. Els antecedents, com ja s'han dit, són molt llargs. Jo crec que l'any clau va ser el 2019 i aquí també, en el moment que hi ha una regidoria que s'ocupa d'aquest tema, també agrair a la Maribel, que la tinc just aquí al costat, perquè realment si no hi ha aquesta voluntat política i una iniciativa tècnica, aquests programes són molt difícils de portar a terme. Aquí també vull agrair, tot i que avui no ha pogut venir, a la Roser Vilardell, que molts de vosaltres coneixeu, que ja va formar part del Servei de Patrimoni durant molts anys i que realment li agafem ara el relleu, però hem d'agrair aquí també la tasca que ha desenvolupat ella durant molts anys i que encara continua desenvolupant. Una miqueta aquest programa veureu que és molt senzill, no hem descobert res, però sí que era una manera d'establir una feina a llarg termini. Vam fer 4 objectius, molt senzillets també. Una mica és estudiar la documentació conservada al nostre arxiu, aquí també tenim a la companya la Marta de l'arxiu, d'aquest arxiu i d'altres que puguin tenir informació sobre la nostra ciutat. El tema de la memòria oral és un puntal dintre del programa perquè creiem que és molt necessari recollir memòria oral ja, com diu el Jordi. Qualsevol persona que coneguis treu el mòbil i comença a gravar. Carme, ja ho farem bé quan puguem. Donar a conèixer el paper del nostre municipi, que una mica és l'objectiu d'avui i que esperem que sortiu d'aquí tenint en compte això, no? Ostres, doncs Esplugues va tenir un paper important durant aquest període i conservar i mantenir aquests espais de memòria que ja hem comentat en la benvinguda institucional. La metodologia pels companys i les companyes que hi ha aquí, que també gestionen programes de memòria, veureu que és molt senzilla, no hem descobert res tampoc. Tenim una planificació a 4 anys. Hem agafat a la primera fase el període de la Guerra Civil com a primer període d'estudi. Tenim 4 línies de treball i anem fent un petit pla d'actuació que desenvolupem gràcies a la Diputació també, gràcies a la Diputació i a la Generalitat que ens donen també suport. I tenim una meta, que seria la clausura d'aquesta primera fase, que si tot va bé seria una exposició temporal al 2026 per poder mostrar tot el que hem anat treballant aquests anys. En aquesta primera fase destacarem això, no? Dintre de la recuperació i la salvaguàrdia de la memòria, veureu que ens hem enfocat en els estudis, en els que plantegem avui, perquè per nosaltres és la base per després desenvolupar altres tipus d'activitats, altres tipus de productes. Però la recerca és la base per tenir tota la informació correcta. Són aquests 3 estudis que veureu ara, no m'allargo perquè és el desenvolupament de després. Però nosaltres tenim un objectiu molt clar i un públic objectiu, que és, com s'ha dit també a la part institucional, és la gent jove, són els infants. Tenim molt d'interès en realment arribar aquí, perquè tots puguin conèixer-ho. I el tema de l'educació patrimonial ha sigut molt important aquests anys. Hem generat diferents activitats enfocades als instituts. També volem anar al primer cicle de primària, perquè entenem que contra més petits comencem a parlar d'aquests temes serà molt millor. Destaco també un projecte amb el Servei d'Educació, que també anem a la Montse Pérez, que ella també ens ha ajudat a tirar-ho endavant, que és el projecte de teatre a l'aula, tot i que no anem a l'aula, venen aquí, en aquest auditori, i fem una obra de teatre anual als instituts públics d'Esplugues amb aquests temes. La primera iniciativa hem de dir que va sortir molt bé,
perquè era molt estrany veure un auditori com aquest, ple d'adolescents, que no van mirar el mòbil, no va sonar cap mòbil, no va parlar ningú i va sortir tothom en silenci. Per tant, amb la Kira, que també la saludo, que és la companya d'educació, totes vam dir amb la Lucía, que sí que ha vingut avui, de dir, ostres, no parlen, o sigui, han sortit de la sala, alguna cosa hem mogut. Per últim, conservar els espais de memòria, com hem dit, vam poder senyalitzar el pont d'Esplugues. I per últim, el tema de la difusió i comunicació. Per nosaltres el gran projecte és el que presentarem al final de la jornada, quedeu-vos els màxims possibles fins al final, si us plau, que és el projecte de podcast. Agrair a l'equip que va confiar en nosaltres, amb el museu, que ens van deixar entrar, que ens van deixar participar, perquè pensem que la difusió és molt important. Podem treballar a casa, però si no arribem a la gent, realment la feina no acaba de funcionar. Això queda molt maco, tota la gent que som tècniques queda maquíssim. Ara miro l'Anna, que queda molt bé, el tema de l'avaluació és el tema pendent, però sí que és veritat que si no recollim l'impacte que tenen aquestes actuacions de memòria democràtica, és molt difícil millorar la feina que fem. Llavors, en aquest sentit, dèiem amb la Marina, aprofitarem. Després rebreu una enquesta per correu electrònic que ens servirà per això, no? Per millorar, per recollir informació, per estar en contacte. Acabo amb això, amb una reflexió final que va molt alineada amb el que s'ha dit a nivell polític. L'administració pública i els representants polítics tenen una obligació, tenim una normativa, no és un tema optatiu, aquest tema s'ha de treballar, hi ha una normativa que ho diu, però realment cadascú de nosaltres tenim un paper individual en l'àmbit professional i en l'àmbit personal. El que deia, no hem de sentir els avis i les àvies, hem de parlar amb els nostres pares i mares, però és molt important que això ho transmetem als nostres fills, perquè realment, entre tots, hem d'acabar una mica que no passi aquesta frase de Saramago, que és molt coneguda, de hay que recuperar, mantener y transmitir la memoria histórica, porque se empieza por el olvido y se termina en la indiferencia. Aquesta sala és una mostra de que la responsabilitat és compartida. Hi ha gent, hi ha ciutadania, hi ha entitats, hi ha professionals de l'educació. Realment és això, no? Tots i totes tenim una obligació i una necessitat, perquè aquests temps s'ho valen, i sobretot perquè ningú acabi confonent el 36 amb una línia d'autobús. Moltes gràcies a tots i a totes.